Sergio Cirio va fer al minut 15 l'únic gol del partit. El davanter de l'Ibiza no perdona. El Poblense va tenir ocasions clares com aquesta de Jaime, però la pilota no va voler entrar. La diferència d'avui jo crec que són les àrees. Ellos la tienen y la meten, nosotros la tenemos tres veces y la tiramos fuera. A l'Ibiza varen debutar els ex del Formentera, Liñán i Muñiz, dos reforços per cercar l'ascens. Para eso hemos venido, ¿no? El objetivo es ascender, pero ante todo yo creo que es ir partido a partido. L'equip pitiús és líder gràcies també a la derrota del Mallorca B. Curiosament a Eivissa, 2-0 varen perdre els vermells a Sant Rafel. Enric Tarrés, a la sortida d'un corna, i Juan Francisco amb una vaselina preciosa varen sentenciar el filial. El Felanitx s'aferra a la quarta plaça després de guanyar 2-3 a Cana Paulina. Nico va avançar els felanitxers al minut 7. El Collerense va empatar amb un gol de Borja, després d'una gran acció personal de Donato Sandrós. Julià Maimó, de cap, i el pitxitxi dels felanitxers, Nico, van posar l'1-3. Marc Monà va donar esperança a l'equip del Coll, però el marcador no es va moure més. L'Alcúdia continua ben a prop del play-off després de guanyar per la mínima el Cerverense. Vicenç va marcar el gol de la victòria després d'un travesser i un rebuig dels alcudians. Les golejades de la jornada les van protagonitzar el Constància i el Santa Catalina. Els inquers van guanyar 0-4 a Sant Ferriol, amb totes les dianes al segon temps. Vinícius i Menut van fer els dos primers. Joan Vic va fer el tercer a la sortida d'un corna i Menut va tancar la golejada. I 4-0 també pel Santa Catalina davant el Coe Petra. Els dos primers gols, obra de Rubio i Huertas, van arribar des de la cantonada. El Petra s'hauria pogut ficar el partit en aquesta acció. Penal i expulsió de Sergio. Però Gerai fa una doble aturada a Morlà. El Petra va acusar el cop i Javi Fernández va certificar la golejada amb un doblet. Victòria in extremis del Manacor davant la Llocetense. El partit estava empatat després dels gols de López i San Pedro. I a la darrera jugada del duel, Joan Roig va fer que els 3 punts quedassin en la capellera. I el Santanyí va remuntar el gol inicial de Huescar pel Mercadal. Els mallorquins capgiraren el marcador amb dianes d'Ilias i un golàs de falta de Coll.